Hola, em dic Roberto i tinc 12 anys i els meus pares venen de Romania, en concret de Bucarest, la capital. En el mapa, esto aquí és once Bucarest i, i Moldàvia eren estaven juntes, però va haver una disputació perquè per com aquí a Catalunya que vol ser independent, Moldàvia <coughs> també volia ser independent i al final, un cop donat, va ser independent i ara Romania és un país i Moldàvia és un altre. Jo avui us explicaré un conte sobre un, un os i una guineu. El conte es titula L'os enganyat per la guineu. Hi havia una vegada una guineu que anava passejant pel bosc i buscant menjar i justament va veure un, un, peixater, un no, un, un pescador que anava amb el carro ple de sardines i la guineu com és llesta es va tirar al mig del camí fent-se la morta perquè ella sabia que el pescador si la veu l'agafaria i la ficaria en el carro. I així va ser. La va agafar i la va ficar en el carro. La guineu es va, eh, va ficar la cara de... com si... com si... Bueno, la cara de satisfacció i mentre el pescador anava amb el carro caminant, la guineu anava llançant els peixos al terra, perquè després ella es llançaria i agafaria els peixos. I, va, I la guineu va portar els peixos a casa i en un moment va passar un os i li va preguntar «però com has aconseguit agafar tants peixos?». I la guineu diu «saps on aquí hi riu? Pues allà, fiques la cua i, i així tindràs molts peixos. L'os va fer així, se'n va anar al riu, va estar mesos fins que va venir l'invern i a l'hivern es va, va, notar que no podia treure la cua i va intentar treure la cua, no podia, al final d'un li feia mal la cua perquè li mossegaven els peixos i en un moment donat l'os va tirar d'un cop que se li va trencar la cua i on havia la cua estava ple de sang, infectat perquè els peixos li mossegaven i a l'os li feia molt de mal. I també alhora tenia ràbia perquè la guineu l'havia timat. A l'os va anar directament a casa de la guineu per, per menjar-se-la perquè ell tenia gana. Justament la guineu estava en un tronc, és el seu niu, i a l'os no podia arribar. A l'os va agafar una branca del terra, la va agafar i va intentar treure a la guineu però com va veure que no podia, va estar molt de rato, va veure, se'n va anar i la guineu, com és llesta, va, va riure i va, i va viure feliç ella sol i a l'os eh, se'n va anar rabiat perquè ell no tenia res de menjar i la guineu tenia per molt de temps el menjar. Fin.